L'handbol femení de Cardedeu també va perdre per 20 a 26. En els primers minuts es mostrava clar que el Montcada era inferior en el cap. Però passats els 10 minuts, el Cardedeu ja es va situar una miqueta més i als de Montcada els hi va costar molt més arribar a la porteria contrària. El Cardedeu va tenir més ocasions, més oportunitats de marcar gol. I els de Montcada ja no eren tan inferiors en el camp, sinó el Cardedeu, més gols i més jugades. En la primera part es va acabar 6 a 15. Per ja arribar a la segona part, el Cardedeu es va col·locar primer. Uns quants minuts després, el Montcada remuntà el partit. La veritat, personalment, l'equip ha treballat molt bé. Avui ha sigut un partit que teníem les primeres de grup, o bé les segones, en qüestió que s'havia de jugar ràpid i fort. La veritat és que han aguantat molt bé el Timo. Pena d'algunes jugades que ens han fet nedar molt, però tot i així s'ha fet un pas endavant. En acabar un 20 a 26. Per tant, victòria pels de Montcada. Els de Cardedeu van en setena posició de la classificació, amb 3 punts, per davant de Toros Roig, Agramunt, i per darrere de Montbui.